De pares pobres i a mitges soles, amb molt honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí. Recorda encara la casa Clara. I en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven, i ell les mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. El teu nom, clar, de vesprades tranquil·les. El teu nom, llum de la sal de migdia. El teu nom, port, llorers i vinyes, Dénia. Des de la nit de la mar, rememore. Nits del Raval, les guitarres, el vi, el plateret amb olives partides, el recolzat amor i la cortina cruel de sac per on assetges tu. Em note, tot de sobte rovellat. Era al damunt teu, el fos llaurador, que foscament t'orienta al forcat, i foscament vas vergint llavor, amo i senyor del teu cos al tancat. Hi havia al cel una alta claredat, en vents de lluny, remor d'una maror, i des del llit escolte desvelat. Ella volia una rosa, i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, i la primavera també. També va ser la tardor, dies de pluja i de vent. A l'estable havia les vedelles i un muntó d'arena per al jaç. Aquella arena de la Malvarrosa que duien carros pel camins de l'Horta vora l'ermita del camí de Vera. Veix Borbotó, Benifarrat, Carpessa, i et veig que tornes de la mort. Feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorde moltíssim. El cos esvelt com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. Feroçment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara empren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors distret, raonen l'oli cru amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Quan tancaren, treia un braç, una mà, alçava la tapa fent força amb el cap. La mare li deia, no siguis així. El pare li deia, no plores més, fill. Esdevens aleshores la meua sola pàtria. No puc dir el teu nom. Esvelta, tendra, càlida, terriblement esvelta, dempeus, com una pàtria. Els vaig furtar en passar d'algun hort. Enyore molt, vull dir, una innocència, un lloc perdut o possibilitat, encara cast i molt segurament. Per què no em vaig morir en aquell moment? Iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble.